No puede ocurrir nada en el plano. Sí, vale, pues eso. Tenir els dits, Montse? No, si lo agafas de aquí, a ver. Yo lo veo, está bonito también. Vale. Acció. Bon dia, que vinc de treballar, que m'han canviat el torn de nit. Què? Com anem, Emília? Emília? Qui és Emília? Soc la Roser i ja estic preparada. Preparada per què? Bueno, el que tu diguis, Roser. Avui no tindrem temps de prendre el te i les pastes, que m'espera el meu públic. Públic? Sí, m'ha afanyat per ràpid, que m'esperen al teatre. A ver. Vas a ir para allá. Sí. En el punto que te da, tú tienes que girar todo a saco. Mira, 1, 2, 3. ¡Ahí! Per despedir-nos de vosaltres. Entens? Jo fins aquí puc arribar. Ara, problemes varios que hay. Aguanta.